Els autobusos MON han vist alterat el seu servei aquest matí com a resultat de la vaga de transport de viatgers que secunden Rosanbus i Oliveres, dues empreses que junt amb MON pertanyen al grup Baixbus. Els piquets de Rosanbus i Oliveres han llançat pedres contra 6 autobusos MON, empresa que no estava convocada a la vaga. Al voltant de les 8 del matí aproximadament han començat a destrossar vidres, en total de 6 autobusos de línies de MON, amb passatgers a dins dels autobusos, dels vehicles. Això evidentment ha obligat a suspendre el servei com a mesura cautelar. Han retornat tots els autobusos a les cotxeres i a partir de les 10 del matí aproximadament s'ha tornat a restablir el servei. Tot i les alteracions viscudes aquest matí, els autobusos de MON tornen a oferir el servei i horari habitual. Una altra reivindicació diferent ha estat protagonitzada pels treballadors de l'empresa de construcció Alcanex, que s'encarrega de realitzar obres a la via pública per encàrrec de l'Ajuntament. Els treballadors s'han estat manifestant per reclamar sou retardat. En total, demanen cobrar 6.500 euros cadascun en concepte de dues pagues extres i un sou que encara no han rebut. Hemos hablado con el alcalde, con el teniente alcalde, y todo el mundo nos ha dicho que este señor ha cobrado. Ayer se presentó al lado del ayuntamiento con una cartilla que ponía 0 euros y un pagaré de 600.000 euros que puede hacer efectivo a finales de febrero o enero, no lo sabemos bien. Entonces, si tiene una empresa con cero, ¿dónde comprar los bordillos? ¿Dónde comprar panos para que podamos poner viradecán bonita? Els treballadors, que han paralitzat els seus treballs durant 3 dies, tornaran a manifestar-se d'aquí una setmana i mitja si la situació no se soluciona.